Nations, què tal? Molt bona vesprada, són les 7:48, estem així en directe en Teleset, Safor, per a retransmetre els premis de les Falles de 2015. En directe, molta fred, però moltíssima gent així concentrada a la platja. Estan avui amb nosaltres Anna Llopis, que és fallera de la Comissió de la Falla de la Plaça Elíptica. Què tal? Bona vesprada, gràcies per venir. Bona vesprada, moltes gràcies a vosaltres. Jesús García, que és faller de la Falla Beniopa, va ser també president de la Federació de Falles. Què tal? Bona vesprada i gràcies també per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. I com no, un any més, els companys d'esports, Santi Roca. Hola, bona nit. I Miguel Ángel Rodríguez, què tal? Bona vesprada, Miguel Ángel també, que estarà acompanyant-nos, està a peu de l'escenari per a retransmetre i parlar amb els protagonistes de la festa i de, com no, d'estos guardons de les Falles de 2015. No vull convidar-me tampoc dels companys de Teleset, que estan també treballant esta nit. Saludem a José Luis Estrugo, Noelia Boluda, Maria Lapuerta, Toni Hidalgo, Susa Calafat, Alba Roig, Rebeca Estrugo, al control de so Jairo Molina, els tècnics de televisió Toni Saez i Jordi Català, al control i web Purinaya, en la coordinació tècnica José Joaquín Gorrita, i ja que estan tots saludats, comencem ja en aquest acte de lliurament de premis de les Falles de 2015. Anit va començar la planta, comença una nova edició de les Falles, esta matí ha començat el jurat ja a revisar totes les falles per a, com no, lliurar els guardons esta mateixa nit. Com penseu que ha començat aquestes falles de 2015? Bé, per la nostra part, que per exemple muntem carrer, ha sigut una nit molt difícil. La pluja ho ha complicat molt, traiem les coses al carrer, les teníem que tornar a amagar i han passat tota la nit així. I sí, entrar del carrer al casal i patim, però al final ja està tot plantat. Jesús, com penses que ha començat aquestes falles? No sé res. A veure si solucionem. Com penses que ha començat aquestes falles, Jesús? Com has començat? Molt bé. Jo són unes falles que les he vistes en un inici meravellós. No són els monuments que m'esperava, menys en primera i en especial, tinc que dir-ho, però que estan bé. Molt bé. Ara tenim temps per davant per a parlar d'aquestes falles, però sí que m'agradaria, perquè he dit que hem començat parlant de lo que és la planta, la visita del jurat, però també un acte molt especial a la ciutat de Gandia, que a més és un acte únic, és l'acte del bateig, Anna. Un acte únic, parlàvem abans de començar, que és un acte especial, exclusiu de la ciutat de Gandia. Sí, és un acte únic a Gandia i a més ja amb molta tradició. Jo fa un parell d'anys vaig fer un reportatge, em vaig documentar, vaig anar al centre de documentació del Museu Faller i segons la informació que van facilitar, l'acte comença en 1934. Aquest any no es va fer un bateig, que va ser com una paròdia i es va batejar, clar, no literal, a un ninot. Però l'any següent, que va ser el primer any que n'hi havia fallera major, que era Remedios Chorro, ja es va batejar a un xiquet. Bueno, sabem, bueno, va ser començar com una paròdia, però així ha continuat i sempre és tradició que els alcaldes, no?, tinguen, o sigui, aquests padrins honorífics. Sí, ara són honorífics, ara el xiquet té els padrins que tria la família, però sempre tindrà com a padrins honorífics a l'alcalde i a la fallera major. Bueno, recordem que la xiqueta, en este cas batejada, li diuen Clara Durbà Blasco. Ella va néixer el 23 de desembre, pertany a la falla de Crist Rei, és filla de Patricia Blasco i de José Félix Durbà. Es conegueu, conegueu a la família de la xiqueta que l'han batejada esta vesprada? A la mare sí, perquè ha sigut reina de la falla de Crist Rei. El pare crec que és de fora, no és de Gandia. Aleshores està integrant-se les falles, però no el conec. Bueno, pues tenim un vídeo preparat de lo que ha estat el bateig d'esta xiqueta, us recordem, de Clara Durbà Blasco. A veure si podem veure així a Teleset. Ahí estén bien, chicos.
del bateig d'esta vesprada. No, me lo quedo yo y se lo doy a los niños. Ah, vale. Un segundo, hacemos una foto. La chiqueta, Vicent Gregori. Anava de fallera, sembla. També ho diu, no és tradicional? El bateig és un acte nostre propi, que no es deu de perdre perquè sols es fa així en Gandia. Es va començar per batejar xiquets que nasqueren el més proper possible del dia de 9 de març, que nasqueren a l'hospital, però després això ha derivat i com no n'hi ha res estipulat ni res escrit, doncs ara últimament ja són pràcticament més peticions de propis fallers que volen que bategin el xiquet o la xiqueta per, en falles, que no per la tradició que vas començar. A més, n'hi ha que tindre en compte que precisament el fet de que el bateig siga un acte exclusiu de la ciutat de Gandia és, o va destacar Vicent Gregori, el regidor de Cultura, com per a que les falles de Gandia es convertisquen en festa d'interès nacional, que actualment són festa d'interès regional, i per a donar aquest pas és interessant que, bueno, un dels aspectes interessants per a que ho pugui aconseguir és precisament això, que tinga un acte exclusiu com el bateig. Clar, sempre s'ha de destacar les coses pròpies de cada lloc. I que suposem que per a la gent que siga fallera, les famílies falleres, pues ser protagonistes en un moment com el del bateig pot ser el màxim, no? Com a pares, com a abuelos, inclús. Sí, el que estava dient, que últimament els mateixos fallers són els que es presenten perquè és un orgull per a ells batejar el seu xiquet en falles i que els padrins, encara que honorífics, siguin l'alcalde i la fallera major. Ho tenen tot pagat, el vídeo del bateig i tot. Tot és apagat, s'aprofita un poquet també eixe moment, no? Però és un moment inolvidable per a les famílies, com dic, i la veritat que podríem dir que és l'acte que obri, diguem, els dies de festa, no? Sí, és el primer acte oficial, sí, que es fa, perquè aquesta matí ha eixit el jurat a veure les falles i s'han començat les visites de les falleres majors, però així com a acte oficial on participen totes les comissions, este és el primer. Bueno, pues... Ahí tenim aquestes imatges d'este matí, en aquest bateig, i poc a poc, Begoña, que la gent va arribant a esta plaça, bueno, els fallers, pròpiament, que van desfilant i que van omplir la plaça, de cara a la entrega de premis, que començarà d'ací uns moments, i que, bueno, és un dels actes més emocionants, podríem dir, de les falles. Efectivament, és l'acte que totes les falles esperen i al que tots han dedicat un any d'esforç i de treball, per a veure com ha resultat. Avui és l'acte que obri les il·lusions o acaben les esperances de totes les comissions falleres. A més, un acte que està bé, que comença a les 8 i mitja, penso que és un poc més tard de lo que era habitual, a les 8 i mitja que comença. A les 8 i mitja comença, més tard de lo que habitualment es feia. No sé si és més tard. I a més enguany tenim aquesta peculiaritat que n'hi ha 18 banderins per el Festival Musical Infantil, n'hi ha premi per a tots els que han participat. Per a tots els que han participat, degut a que, sí que és una novetat enguany. Els 25 anys de l'inici del Festival Musical Infantil, es va crear en l'any 91, en l'última candidatura de Pep Lloret, primer any de l'última candidatura de Pep Lloret pare, i podem dir que va ser gràcies a la iniciativa de Lola García, fallera del Grau, que entonces era delegada d'infantils i volia potenciar els actes infantils. I aleshores es va inventar este acte, que no donarem un duro per ell, i sin embargo, pues mira, ja han celebrat 25 anys i és un acte en el que han participat prou comissions per a l'esforç que es dedica i en la fecha que es fa. Continuem veient aquestes imatges del bateig d'esta vesprada. Com no podia ser d'una altra manera, el xiquet ha plorat. I ahí està la fallera major. La conegueu, a la fallera major? Què podeu dir d'ella? A la fallera major, Jesús, la conegueu? Com? Sí, claro. La fallera major és de la Falla del Prado. Ha sigut reina molts anys. La família que ha estat sempre clavada en el món faller. La mare ha estat vinculada en més d'una comissió,
estava el Lluís Belda, i és una xiqueta que viu molt per les falles. Bueno, ix en el fill de Juan Arturo, que ha sigut vicepresident de la Junta Local, Juan Martí, president de la Falla del Prado, és a dir, que estan molt relacionades en el món faller. A mi Maria m'agrada perquè és una persona molt espontània, molt natural, que viu la festa com una fallera que arriba a qualsevol casal i s'involucra en seguida. Bueno, molt de soroll així en la plaça. Està plena de tots els fallers que van arribant. Ara estem tranquils. El soroll vindrà quan es començarà a donar el premi. Bueno, ja tenim l'entrada. L'entrada a la plaça. L'alcalde, la fallera, la xiqueta batejada. El delegat de les falles. Aquí està Dani, que ha sigut el padrí de la xiqueta. També és membre de la... De la Junta Local. De la Junta Local. I també membre de la comissió de la falla de Cris Rei. I on és la xiqueta? Bueno, la mare de la xiqueta. I suposo que la xiqueta també, perquè m'han dit que només la nascula han apuntat ja en la comissió. I una vegada arriben a la plaça ja és moment per a que comence el lliurament de premis. Bueno, ara està l'espera oficial de sempre, que n'hi ha que llevar les mantilles que porten les falleres majors per a poder pujar a donar els premis, ja que acabem de fer un acte religiós i passem a un altre tipus d'acte més social i, per tant, la mantilla ara s'ha de llevar. I és el trosset d'espera que sempre estem, que n'hi ha molta gent que es pregunta per què, si ja s'ha acabat el bateig, no estan les falleres majors ja dalt de l'escenari donant els premis, i és justament per això. Es han de llevar les mantilles. Ahí está nuestro compañero. Hola, ¿qué tal? Salutaciones, muy buena nit. Bueno, pues acaba de arribar Claudia Durbé, que es la chiqueta del bateig. Hoy es la protagonista de les falles de Gandia, que acaben de arribar les falleres majors así a la ciutat de Gandia, a la plaça major. És, ara mateix estan nosaltres, l'alcalde de Gandia, Arturo Toro. Què tal? Bona nit. Molt bona nit, molt bona nit. Molt content i la veritat molt emotiu. Un acte molt bonico i que, en fi, un acte dels importants en les festes de les falles de Gandia. Bé, com ha anat el primer dia, les primeres hores de les falles a la ciutat de Gandia? Perquè això acaba de començar, alcalde. Sí, acaba de començar, però bueno, ja n'hi ha molt d'ambient, n'hi ha moltíssima gent i la veritat que promet, si el temps ens acompanya, que esperem ahir que aguante. Bueno, va ser unes festes i unes falles fantàstiques, la gent té moltes ganes. Gandia treballa molt per a aquestes falles, les comissions treballen molt i estem tots... Esperem que siga unes bones falles. Molt bé, bueno, pues moltes gràcies i a gaudir de la festa. Gràcies a vosaltres i moltes gràcies per retransmitir sempre des de Cadena Ser este event. Molt bé, gràcies a l'alcalde de Gandia. Bueno, pues ja veieu, ahí veiem imatges ja de les nostres falles majors en l'escenari perquè arriba el moment més emotiu de la nit, ese moment de nerviosisme amb els guardons, amb els premis d'estes falles 2015. Gràcies, Miguel Ángel. Són les 8 de la vesprada. Estem en directe per a Ràdio Gandia Ser, per a Teleset Safor, retransmitint este acte de lliurament de premis de les falles de 2015. Acaba de finalitzar el bateig, estan entrant totes les comissions a la platja, a la plaça de Major de Gandia. Acaben d'entrar també l'alcalde, les falleres majors. Estan ja les falleres majors del Moadea en l'escenari, disposats ja per a començar aquest acte dels lliuraments de premis. Recordem que estan amb nosaltres Anna Llopis, Jesús García i els companys d'esports Santi Roca i Miguel Ángel Rodríguez per a parlar d'aquest acte. Ja comença. Ara és quan hi ha soroll. Ara sí. Jo no sé què opinarà Jesús, però jo crec que enguany és un acte molt, molt emocionant. Crec que la cosa està molt renyida. Heu visitat vosaltres les falles, els monuments, este matí, alguns d'ells. Alguns d'ells, sí. Jesús, Anna, tu sí que has visitat, a més és el especial, no? És especial i un poc és de la categoria de la meva falla, la tercera. I què t'ha paregut? Dic això, que està molt, molt renyit, molt renyit, sobretot en especial. Jesús. I en primera també he trobat jo que està renyit, sobretot els tres primers. Jo he estat veient-les totes, m'he corregut tota la Gandia i puc dir-te que n'hi hauran sorpreses. N'hi hauran sorpreses, molt bé. Santi,
tú sí que has vist alguna falla també. Sí, bueno, jo no... Prefereixo no opinar, però si, si n'hi haurà sorpreses vol dir que n'hi haurà algun que altre disgust, com, com sol passar, no? Efectivament, quan un està content, un altre està trist. De moment ara les cares en la plaça, tots estan contents, ara sí, il·lusionats. Ara encara estan tots contents perquè estan esperant el premi que ells creuen que es mereixen. Després el jurat decideix... Bueno. Les falles que han estat guardades en aquest premi, la segona edició en 2015... Telmo Badea està presentant l'acte. Tercer premi per a la falla Marquès de Campo Perú, segon premi per a la falla Màrtirs i primer premi per a la falla Plaça Prado. Premis del Festival Musical Infantil. 18è premi per a la falla Marquès de Campo Perú. Un premi serial, són els 18 que s'han presentat i segons l'assemblea es tenen que donar per ordre. Hi ha dos postprostes, una que es donaren els 7 premis i els demés per participació. L'assemblea no va voler i van decidir que es donara des del primer fins al 18. Jo crec que totes les falles que participin tenen un premi, jo ho veig bé, crec que és una bona iniciativa, sobretot perquè és un acte que són les xiquetes protagonistes i que avui posen per a ells és una il·lusió. I han fet molt de treball al llarg de l'any per a poder preparar-ho, no? Ahí están replegant ese 18è premi. Sí que és de la falla Marquès de Campo Perú. És una forma, no, de satisfacció, de que sí que es pugen i s'alegren de l'acte. Ja saben que tenen un premi segur. Exacte. Totes les reinetes infantils de guany pujaran. Es premia la participació, la il·lusió dels xiquets, la feina. Recordeu el festival vosaltres, el festival infantil, Anna? No el vas veure tot, perquè la cosa és com es fa en dues sessions. Vaig veure un poc la que va participar la meva falla per la televisió. Sí, jo vaig estar en persona a veure la part on va participar la meva falla i després l'altra part la vaig veure per la tele. Un acte que hauria de continuar, no? Això no té que desaparèixer, un acte com aquest. Jesús, tu que has estat president de la Federació de Falles, és un acte molt bonic, no? Per les... És un acte que els xiquets el viuen molt. S'ha fet de moltes classes. S'ha portat a la platja per l'estiu, s'ha portat al teatre, bueno, s'ha fet de moltes classes i totes han donat resultat, menys a l'hora de donar el premi. Que sempre n'hi ha algun disgust, no? Efectivament, i són xiquets, i n'hi ha que comprendre. El que no es comprèn és com se ho agarren els majorets. Sí. El premi per a la falla Plaça Elíptica. Ja tenim un. Anem a veure desfilar a totes les reines, tots els presidents, per lo menos una vegada, no? I continua aquesta replegada dels guardons, d'este primer premi que s'entrega en la jornada d'avui. La meva falla, per exemple, feia molts anys que no participava en el festival i enguany, per ser l'aniversari i per aquesta iniciativa de que tots tinguin el premi, ens van decidir. I mira, ara estan arreplegant-nos, ben contents. Nayara i Hugo. Jo crec que si es donen així a la plaça... Si es donen a la plaça n'hi ha menys problemes, perquè ja ha passat molt de temps, els majorers no estan presents
com el mateix dia del festival, i totes les emocions negatives es perden. Sí, també. Bueno, jo vull recordar que fa prou de fred així a la platja, en la plaça, però està pleníssima. Estan tots els fallers escoltant i expectants d'aquest guardó. Aquests guardons, aquest lliurament de guardons. La majoria de gent no ha anat a veure els monuments encara. Per tant, tots tenen l'esperança de que un banderí el tenen. Sí. Per tercer premi per a la falla, plaça Exèrcit Espanyol Casanet. Ahí estem veient les imatges de la plaça Major de Gandia, sí, en directe per a Ràdio Gandia Ser i Teleset Safor. Per a mi ha sigut un encert deixar la plaça diàfana per a actes com este i que la gent pugui veure-ho estupendament. Abans, conforme estava, no permetia que el disfrutaren tant com avui. Recordem, 14 premi del Festival Musical Infantil, plaça Exèrcit Espanyol. Tercer premi per la Falla Vila Nova. Teniu algun favorit d'aquests premis del festival? Home, la voreta del mar sempre està propeta dels premis. Sí, el Grau sol destacar, però també n'hi havia ben... Bons, venia por, també, mercat, no sé, no hi havia prou competència. Crida molt l'atenció com celebren les comissions i la gent més jove els guardons, encara que saben que tots en tenen un, però només de sentir el nom de la falla ja és motiu de festa. La il·lusió és arreplegar un banderí. Siga el que siga. Sí, el que siga. Si després poden ser els, diguem, top, els banderins top, molt millor, no? Exacte. Dotzè premi per a la falla Avinguda República. Això ens serveix també per a ubicar més o menys on estan cada una de les sí, comissions. Exacte. A on veus votar, allà estan. I a veure qui és la més ruïdosa o qui és la que més vegades celebra els guardons que s'endú la seva comissió fallera. També ens serveix este acte, diguem, atípic o novedós, pues, per a donar temps a que la gent vagi acudint a la plaça, inclús alguns fallers que han desfilat i que han pogut anar a canviar-se la roba i estar un poquet més... Sí. Menos fresquets, vamos. Depèn d'on estigui situada la falla, es fa o no. Es solen canviar pràcticament tots, o després també depèn del número. O ser premi per a la falla, carrer major i passeig. Jo estic veient, per exemple, que els fallers de Beniopa van pràcticament tots en el blusó, bueno, en el polar blau. Estan situats davant de la falla. De la falla, i entre sí. Que s'ha donat és d'anar a canviar-se i tornar. Sí, sí. I encara que estan junts, eh? Estan junts. Però eren el 12 i tenen més de mitja hora de temps per canviar-se. Hi ha falla que ha portat els banderins que ja tenen. D'actes ja atorgats, com el truc, el ninot, per secció... Per a lluir-los, no? Per a que no quede, per si acas, no? Això ja va davant. El que va davant, va davant. O tornar en un bon grapat de banderins. Al més millor. Després, un acte també simbòlic, important, és quan s'arriba
al monument, a la falla, pues, col·locar els premis. Allí ara es posen tots només a plegar en el mateix monument i es trauen tots des de darrere per a fer número. Sí, sí. Bueno, pues estem en la, diguem, tensa calma abans de que es comence la traca de veres, no?, dels premis, perquè ara insistim que pràcticament totes les comissions estan rebent el seu banderí i això, pues, està molt bé, però la gent està expectant a veure quan es comença això de veres. Motiu de celebració, així, a la plaça. Cada banderí que s'anuncia. S'ha quedat... Telmo s'ha quedat sense veu. Un problema, en el micro. Un problema de so en l'escenari. I això que en té dos, per si a cas li fallava un, i li fallen en els dos. Bueno, i unes falles, Jesús, que enguany han tornat a tindre un poc el eixe esglai del temps, de no saber si va a ploure, si no va a ploure, justament el dia de la plantada, el dia previ, i això és el que menys desitja un faller, no? Home, jo tinc reines que ja han plorat prou pensant-se que avui este acte no es podia fer. Ja ho porten per avançat. Bueno, de moment, esta matí ha fet sol, el dia ha estat clar, o sigui que no n'hi ha que patir a temps, abans de temps. No, pareix que no funciona el micròfon i la gent està posant-se un poc nerviosa. No sé si Miguel Ángel està sentint-nos, ahí vais, Miguel Ángel, nostre company, perquè està... Com es diu a l'argot futbolístic, a pie de campo, rodejat també dels mitjans de comunicació, des, sobretot dels mitjans gràfics, ah, i ara sí, ara té, ja té el molsó de nou i la gent que ho celebra. Per a la falla, Beni Redrà. Ha pillat el banderí molt darrere. Per això tarda un poquet en eixir. Bueno, ja per aquest 17 premi del Festival Musical Infantil, que en este cas va per a la falla Beni Redrà. Rebé les felicitacions de les falleres majors. Van hi haure una emissió fallera que va traure esta entrega de premi i de tot el que va durar la emissió no es va acabar la entrega. Nové premi per a la falla Martins. Parlant d'emissions, no? Parlar del premi d'emissions ara anomenen una de les comissions falleres històriques en este... Exacte. En este, diguem, premi. Ha tingut una època daurada, la falla Martins. En actors molt bons que donaven la veu a la emissió, sí, senyor. I damunt estava molt ben escrita. Sí, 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 senyor. Cascales, Ramon Sanz, Gràcia, la veritat és que era el dream team de les emissions. El mateix Pep Lloret. Correcte. Conforme anem arribant, va augmentant l'emoció. El nerviosisme, veritat. Sí. El festival de Martins estava prou bé, a mi m'ha agradat. Sí, ara a partir d'estos premis a tots els ha agradat el que va eixir. La qüestió és de com... Vuitè premi per a la falla Roís de Corella. Ara ja recordem festivals guapets, amb bon vestuari, bona música, i tot dependix una miqueta ja de com ho vaig a vist el jurat i aquesta miqueta d'esforç que vaig hem posat més. Exacte. Falla Roís de Corella ara a l'escenari. Esta plaça que ja està pràcticament plena. No cap unànima en la plaça de l'Ajuntament. Estem en l'entrega de premis. Tenim premi de la falla plaça Sant Josep Cabal.
Bueno, ara entrarien ja el que han sigut sempre els premis oficials del Festival Musical. I aclarim una cosa, quan hem parlat del Festival Musical i hem nomenat a màrtirs, no hem dit en cap moment de que enguany se vagi emportat un premi d'emissió, sinó que és un clàssic d'emissió i que en els anys 90 no n'hi hava que el baixara del Carafal, a ell i al carrer Major. Anaven sempre tornant-se. Ahí están los fallers de la falla que replega este 7 premi. Del Raval. Sisè premi per la falla Serpis. Bueno, tots estos ja estan dins de l'oficial que podríem dir. Ara la Junta, quan passa la valoració d'actes, deu de mirar si interessa continuar aquesta fórmula per a que es potenciï més el festival i almenys que les xiquetes tinguin sempre un banderí, o si es torna a l'anterior fórmula. Això ja és una cosa d'assemblea. En qualsevol cas, perquè la gent està prou animada i que sí que els agrada pujar a l'escenari. El problema és el temps que dura donar tots els banderins. Sí. Ahí está a replegar la falla Serpis, ese sisè premi del Festival Musical Infantil. Cinquè premi per la falla Sagrada Família. Estan desvenuts. Estan desvenuts. La falla Corea sempre fa bons festivals. En aquesta ocasió va fer com una recopilació de diferents festivals que ha fet al llarg de la seva història. Exacte. Diu que s'havia agarrat el bou, no tenien la preparació. Bueno, tenien una altra preparació. Van tindre un problemeta, es va presentar una altra encarregada del festival i va fer una recopilació. Va quedar guapeta i ahí tenen el premi. Bueno, pues ja saben també quina és la comissió que més soroll pot fer esta nit. Damunt sí, tenim així baix. Estan cridant el nom de Martina. També plaça del Mercat. L'aniversari d'algú i de moment Corea. Bueno, sembla que la seva comissió juvenil sí, pot ser la més nerviosa. Estan ahí. Estan ahí, estan ahí. El mercat està pujant ara pel premi del festival. També m'ho fer molt guapet. Bueno, és que ara, bueno, des del 10 puc considerar que a mi em van agradar tots. Encara així ara ens acostem als 3 millors festivals. Pues sí, i no és que no m'agradaren els de més, perquè esforç n'hi hava, treball de xiquets, il·lusió, però si vas a triar per a veure on donen els premis, podríem dir que n'hi ha 20 euros. Tercer premi per a la falla Plaça Prado. El Prado, pues, ja ho sabem. Assentiu, s'ho mereix, si té el lloc. Ara queda el Grau i queda Beniopa. És el que diu Jesús, ja n'hi ha una competència, un nivell que destaquen. Claro. Però triar sempre entre un i altre és difícil. A mi em van agradar els dos. El que passa que en el carrer que es vaig veure en la cabalgata de Reis del Grau i anaven els dos, Beniopa i Grau, Beniopa era més vistós en el carrer. A mi dalt del festival, quan estaven en el museu, em va impactar més el Grau. Segon premi per a la falla Beniopa. Bueno, enhorabona a les delegades i als que ho han fet, i als xiquets que han participat. Jo sempre penso en de la comissió, m'alegre, però ahir no n'ha fet un brot.
portaven també un vestuari molt, molt original. Sí, del cap d'un lleó, el cos d'una girafa, d'un pavo, era una mescla d'animals. Potser la reina de la falla... Ainara i el seu cosí Ifan. I el primer premi t'hi merescut. El primer premi del Festival Musical Infantil per a la falla Grau. El teníem tots en les quinieles. Sí. No hi ha hagut sorpresa en aquest cas. Jo crec que no molta. No, no. Primer premi Festival Musical Infantil per a la falla Grau. La veritat és que era espectacular. Jo el vaig veure des de casa i pensava, és que sembla un musical de veres, era impactant. El teníem molt treballat, sí. Tots els moviments estaven molt ben coordinats. Buscaves el fallo i no el trobaves. Però si això de tindre moviments coordinats, això significa que han estat molts, moltes hores de treball. No? Deuen, deuen. Moltíssimes. I sabran el temps que portaven assajant. Premi de carrossa infantil. Tercer premi a la carrossa de la falla Carrer Major i Passeig. Les carrosses infantils n'hi ha ben poquetes, però estava renyidet. També, també. No recorde mal, esta carroza era como un castell. Recuerden que están replegando ese tercer premio de la carroza infantil para la falla Major y Passeig, Carrer Major y Passeig. La filla de Txelo i segon de José Sánchez. La rosa de la falla, plaça elíptica. Molt guapeta. Gràcies. Bueno, veurem si és de veres. Sagrada Família l'espera. Sí. La carrossa anava en relació amb tota la cavalcada, que era sobre el mar. En primer premi a la carrossa de la falla Alquerieta i Museu. Ui! Algú s'ha dissolució. Que dissolució. N'hi ha hagut sorpresa després en este premi. Bueno, és que el que t'ha dit, estaven molt renyides i dependix del gust del jurat, perquè són carrosses que estan ja molt treballades, són temes diferents i aleshores pues, no les pots comparar. La carrossa d'Alquerieta era molt gran, portava davant com un carrusel, era espectacular també. Recordem aquests guardons de carrossa infantil, primer premi per a la comissió d'Alquerieta Museu, segon plaça elíptica, tercer premi per a Carrer Major i Passeig. Premi de comparsa infantil.
Tercer premi a la comparsa de la falla Beniapa. Vale. Més val això que no res. Així estem, Jesús i jo patint en la comparsa. Bueno, la falla està contenta, està votant, bona senyal. Estava molt treballada, eh? Era sobre el mar. Falla Plaça Elíptica. Enhorabona. Gràcies. La veritat és que per a la meva falla competir en cavalcada és una cosa que no fèiem des de fa molt de temps i estem molt, molt, molt contents. Molt contents. Així va ser el pare del president infantil, Juan Pérez Pino, el que va dir: anem a per totes. Al principi tots diem: no tenim gent, no tenim diners, però mira, ell i la seva família van començar poc a poc, poc a poc, i després ja tota la falla involucrada i mira, si estem. Segon premi. Segon premi. Bueno, jo som més partidari de que s'invertisca en monument, que és el que diu el nom, falles, però també comprenc que en aquestes festes que estem n'hi ha que treballar-ho tot, perquè és la forma de que la gent vagi a la comissió. El que no li agrada el teatre, li agrada el festival, el que no li agrada el truc, el que no li agrada la cabalgata, i jo sóc partidari de que s'obri a tot. El primer premi a la comparsa infantil de la falla Grau. Estava molt, molt treballat. Molt bonica. I no portaven sols una comparsa, n'haverem pogut presentar més. Sí. Pues ahí tenim els premis ja de comparsa infantil. Primer premi per a la falla Grau, segon plaça Elíptica, tercer premi per a Beniopa. Havia pujat, no m'havia donat compte, havia pujat Juan, el pare de la xiqueta, en el mandarí. Això, ai, perdó, del president. Es fa molta il·lusió. Sí. I un bon detall que li vagin deixar pujar. Bueno, el Grau, jo crec que les carrosses, comparses, cabalgates, en la cabalgata en general l'han treballat molt i tenen que estar ahí en tots els premis. Premi de cavalcada infantil. Cinquè premi per a la falla Plaça Elíptica. A la cabalgata infantil. Este que sí que no l'esperàvem, eh? Això és il·lusió i segur que l'any que ve teniu més gent ajudant-vos, treballant, i això són quotes també. Sí. Bueno, torna a pujar el pare. Ja te digues, la seva família és la que a poc a poc ha anat fent la cavalcada. De fet, el xiquet m'ha dit que si guanyava un premi que la dedicara a la tata Noé. Així que per a ella va. Quart premi per a la falla Roís de Corella. També estava molt ben treballat. Ruiz de Corella ja fa alguns anys que estan treballant molt les cabalgates.
Bueno, pues de moment la falla de la plaça Elíptica és l'única comissió que ha pujat totes les vegades gràcies a la feina en la cavalcada infantil. L'han arreplegat tot, des de la primera fins a l'última. I de moment són els que estan encapçalant el rànquing, diguem, de banderins en el que portem de nit. Beniopo. Bueno, tot sigui una bona sorpresa. Una bona, bona. Jo quan he sentit el quint i el quart pensava que ja mos quedàvem fora. El premi de la falla Beniopa. Segon premi per a la falla Sagrada Família. I el primer no n'hi ha sorpresa. Oh, tampoc. La cavalcada de Corea jo crec que era molt original. Anava sobre la poma. Per a la falla Grau. Efectivament. Era vos poble. Jo és que crec que Grau en cavalcada és com si jugara a un altre nivell. Doncs ja ha estat cavalcada infantil, primer premi per a Grau, segon Corea, tercer Beniopa, quart premi per a Rois de Corella i cinquè premi per a la plaça Elíptica. Cavalcada infantil. Grau, Plaça Elíptica i Beniopa són les tres comissions més premiades en la seva cavalcada infantil. En esta primera entrega, diguem, de premis referents a una mateixa activitat, en este cas la cavalcada infantil, on la Plaça Elíptica ha estat la que s'han dut fins quatre banderins. Grau i Beniopa estan en tres. Tercer premi per a la carrossa de la falla, Grau. Un altre per al Grau. Està replegant molts banderins, Grau. Està treballant des de fa prou de temps la cavalgata en tots els seus aspectes. No sé si és que tenen un grup allí de gent que s'avorrix perquè ja tenen massa edat i es dediquen tot l'any a fer cavalgata i carrer. Són molta gent i molt treballadors. Perquè n'he de destacar que les falles és això, no són quatre dies, sinó que és un treball de tota la comissió al llarg d'un any sencer. Thank you.
segon premi a la carrossa de la falla, plaça del mercat. Molt bé, també. Han tornat a fer carrossa. Recordem que el mercat ha sigut una de les falles que més premis ha tingut en carrossa. Ha sigut molts anys que sempre estaven en el Candelera. Anem amb el primer premi de la carrossa. I primer premi a la carrossa de la falla Alquerieta i Museu Faller. La veritat és que s'ho han currat. Han presentat unes carrosses espectaculars, tant de l'infantil com de la major. Una falla no ben sana que ha obert camí per ell. Molt bé. És una forma també de tindre la gent treballant, unida i fent falla. Ja faran més monument. Doncs ja tenim tres premis de la carrossa major. Us recordem, primer premi per al Crieta Museu, segon mercat i tercer premi de carrossa major per a la falla Grau. Mercat que puja per primera vegada, si no contem el primer banderí de la nit, que han rebut pràcticament totes les comissions. I efectivament és una falla que sempre ha estat anomenada no només en la carrossa, sinó també en la cavalcada, com una premi de les grans, de no? Històricament. Major. Tercer premi a la comparsa de la falla Martins. Crec que era la comparsa sobre projectes municipals, si no recordo mal. Bueno, és any d'eleccions, pràcticament totes les comissions falleres li han tirat fortet al tema polític. És normal, és el que toca. Enguany en la emissió... Sí, de normal ja és un tema recurrent, enguany de cara a les eleccions. Més encara. Hi ha algú patós, que es diu, eh? Sí, sí, no salva ningú. Bueno, doncs ahí tenim la falla Màrtirs amb aquest tercer premi de la comparsa majors a la seva cavalcada. I és, també, s'estrena Màrtirs pujant a l'escenari. Segon premi a la comparsa de la falla, Beniopa. Era la comparsa del llibre. Recordem que han celebrat els 50 anys d'un poble sense veu. En novembre del 15 es va firmar el decret d'annexió a Gandia. Aleshores, la falla, el llibret, la cavalgata major ha anat tota girada sobre el mateix tema. És un tema que, a més, reforça aquest sentiment de poble, no?, que n'hi ha a Beniopa. Allí, quan ixen del barranc, diuen, me'n vaig a Gandia. No estaven en Gandia abans. Sí, sí. Un sentiment que també es veu reflectit en la falla i en la manera d'entendre el barri, la festa. I primer premi a la comparsa de la falla Grau. Bueno, no podia fallar. Grau, altra vegada. Parlant de repúbliques independents, la barriada del Grau, que també amb la seva identitat pròpia, pues, també té el seu moment de glòria en aquesta entrega de trofeus, un moment que està prolongant-se, perquè recordem que també s'han dut el tercer premi a la carrossa major i ara es premia també amb el primer premi per la seva comparsa. I a la cavalgata tranquil, que també se l'emporta. És molt difícil en la cavalgata que s'ha fet en guany que li guanyin. Recordem aquests premis a la comparsa major. Primer premi per a Grau, segon premi per a Beniopa, tercer premi per a Màrtirs. Estem en directe en Ràdio Gandia Ser, en Teleset Sajor,
I recorde que també poden consultar premis de cabalgata major en la nostra web. Cinquè premi per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Era una cabalgata original, perquè la traiem tota de nionios, però disfressats en cada comparsa d'una cosa, d'un tipus diferent. Sí. A mi em va agradar sobretot per l'originalitat. Home, i també per la faena que portava, que en tenia molta. Falla Mosquit, el quin premi de la cabalgada major. El veí de la falla del Grau i aquesta rivalitat que s'ha deixat sentit ara amb els crits dels fallers. Quart premi per a la falla Vilanova. També era una bona cabalgata. Així n'hi haurà dissolucions, perquè n'hi haven més de 8 o 9 cabalgates que podien estar dins dels premis i se ho esperaran. Sí, de veres. Però bueno, algú té que quedar fora del cinc primer. És el problema. Igual mos passa en el llibret, que Gandia fa molt bons llibrets i, sin embargo, dins del premi no poden estar tots. Però, pues, de moment, Mosquit i Vilanova en els premis de la cabalcada major. Anem a veure si hi ha o no sorpreses en els tres primers classificats. Tercer premi per a la falla Martins. Tradició dels últims anys que Martins estigui ahí dins. Encara que guanyi l'equip de la cabalgata és diferent, però on hi ha sempre queda alguna cosa. Sí. Donen per bo els joves de la falla amb els seus crits este tercer premi per a la falla Màrtirs. En un any també d'eleccions en esta comissió fallera. Sí, la cabalgata també anava molt d'eleccions. Portava molta crítica local. Sí, inclús hi ha una regidora. Portaven també les eleccions de la Junta Local, no sols les polítiques. Segon premi per a la falla, que també ha sigut un any d'eleccions dins de la pròpia falla. Beniopa, la cabalgata temàtica. Molt contents està la comissió. Beniopa que arriba... Diferent. La cabalgata de Niopa era diferent perquè era una cabalgata més temàtica que fallera, però també portava la seva crítica i així ho ha entès el jurat. Pues Niopa, que juntament amb la falla del Grau arriba a 5 banderins en el que portem de nit. Niopa i Grau, segueix... De moment sí, de moment són gràcies a la tasca de seves cavalcades. Falla Grau. Ja està ben votant abans de dir-ho. Repassem aquests guardons de la cavalcada major. Primer premi per a Grau, segon Beniopa, tercer Màrtirs, quart Vilanova, cinquè premi per a la falla Mosquit. Estem en directe, són les 8 de la vesprada, 46 minuts en Ràdio Gandia Ser, Tele7 Safor. Bueno, pues podem dir que Grau amb 3 guardons, Màrtirs i també Beniopa han estat les comissions més premiades en les cavalcades majors, i sumem els 3 premis que s'acaben de donar, el de la comparsa, el de la carrossa i també el de la cavalcada. La millor cavalcada per a Grau, que està replegant ara el premi, la millor carrossa per al Querieta Nova i la millor comparsa també per al Grau. La reina que s'ha emocionat replegant aquest guardó. I el president Javier Viciano també, que ha pujat per quinta vegada. A la falla Plaça Prado.
estava entre el Prado i Beniopa, ha guanyat el Prado. És una falla especial, lògicament, hauria d'emportar-se perquè té més treball i més diners invertits en el ninot que una falla de primera. Comissió de la plaça Prado, hi està la reina infantil i el president ha replegat el seu guardó. Els aplaudiments de la seva comissió. I premi de ninot indultat major per a la falla Beniopo. Vale. Segon any consecutiu que una falla de primera li guanya la d'especial. Estaven molt igualats per a mi. Ha tingut que haver fet molta tasca el jurat per decidir si Prado o Beniopa s'emportava l'indultat de Gandia. Damunt, per els mateixos artistes fallers, per tant, la pintura, l'acabat, totes aquestes coses eren igualetes, igualetes. I ahir només podia haver-ho girat un poquet la crítica. La composició també era molt pareguda. Eren tres ninots. Premi d'engalanament de carrers. Tercer premi per a la falla Beniopo. Molt bé. Perquè feien molts, bueno, crec que només n'han fet una vega, perquè nosaltres demanàvem engalanament de barranc, i com no es creava, doncs no el fèiem. I enguany s'han decidit el grup que va fer la cabalgata infantil, ajudat per uns quants més, a fer el carrer. I mira, han tingut premi. Uno més, que poseu. Uno més que en teniu en la comissió. Uno més, sí. Crec que ja m'he quedat fora de la porra. Vam fer una porra a la comissió del número de banderins que podíem traure en guany i m'ha quedat curt. Jo ja estic fora. Millor, no? Així que val la pena. A veure, millor per la comissió. No, pues falten 10 minuts per a les 9 i així continuem en directe en la plaça de l'Ajuntament en la, el lliurament de premis d'aquestes falles 2015. I a mesura que va baixant la temperatura, perquè cada vegada fa un poc més de frescoreta, que es diu ara, segon pues va pujant l'ambient. És el que esperàvem. L'heu treballat. Hem treballat molt. Hem fet un homenatge a la sèrie dels Simpson. Esta és una reproducció de la ciutat, les façanes de les cases i n'hi ha, digui, figures de la sèrie de tamany real. Jo aquest matí he passat per la falla Grau perquè m'han dit que anava a veure el carrer i la veritat és que m'ha impressionat. És la porta de l'Ajuntament, la entrada, en una entrada i una eixida per a veure el carrer i vist tots són monuments de la ciutat. Sí. I estan molt ben fetets. Molt bé, sí. I suposa que serà així el primer. No ho sé perquè els altres no els ha vist. Jo crec que sí, que serà Grau. Recordem que s'estan lliurant ara els premis d'engalanament de carrers. El tercer premi ha estat per a Beniopa i el segon premi per a Plaça Elíptica. Anem a conèixer el primer premi d'engalanament de carrers. I primer premi per a la falla Grau. Lògic. No ha cerrat. Lògic. No ha cerrat. Jesús. Primer premi, engalanament de carrer, Grau. Segon, Plaça Elíptica. Tercer premi, Beniopa. Sí, el problema generalment és que els fallers, abans de veure els demés, ja critiquem els resultats. Deurien de veure-los primer, perquè jo mateixa que he anat a veure-ho, estic coincidint. Nosaltres a nit
El meu germà, bueno, que el meu germà no ha dormit en tota la nit, encara se'n va anar a veure'l. I va vindre i va dir, guanya grau. Ho sabíem, estava molt bé. Estava molt ben treballat. I molt de material. Perquè si la venen treballar bé, però la venen posar 3 o 4 monuments, però és que n'hi havia moltíssim. Grau, elíptica i Beniopa, els millors carrers. Ja sabem on vorem l'engranament més premiat en aquestes falles. A la millor crítica local. Tercer premi per a la falla Sagrada Família Corea. Tenia molta crítica local, però molta. Hi havia falles que tenien molt bona crítica local. Martins m'ha agradat. Vilanova m'ha agradat, aquesta de Corea que han donat també m'ha agradat, la tenien molt treballada. Tercer premi a la millor crítica local per a Corea. Segon premi per a la falla Plaça Prado. També me l'havia deixat, també tenia bona crítica. Pues bueno, ara té que estar entre Martins i Vilanova. Algú dels dos es queda fora. I els dos se la mereixen, tenien molt bona crítica. Per a la falla Vilanova. Sí, està ben ahí dins. La Vilanova és una falla que en este premi està emportant-se-lo pràcticament tots els últims anys. Ahir els germans Moragues destaquen, sobretot Jesús, que ahir té molta part de faena. Ja tenim aquests premis a la millor crítica local. Primer premi per a la falla Vilanova, segon Prado, tercer Corea. Maria, que torna a pujar a l'escenari per a replegar aquest premi. En directe en Ràdio Gandia Ser són les 8 de la vesprada, 55 minuts. En directe també per a Teleset Safor. Recorden que poden consultar els guardons d'aquestes falles de 2015 a la web de radiogandia.net. Premi Enginy i Gràcia, secció tercera infantil, per a la falla Sant Nicolau Mosquí. El mosquit en la nostra categoria sempre posa. Era una falleta que tenia Enginy i Gràcia de la tercera secció infantil. Era una falleta que tenia unes flames i representava tots els actes fallers en fallerets xicotets. La ofrena, la processó... Premis de la secció tercera infantil. Tercer premi per a la falla Beni Pescar. Era la de la vaca. Una vaca, un cordel i una cabra. Hi havia un arbre en un niuet i el títol era Esta falla és la llet.
Pues Benibescar, que té l'ocasió de pujar per primera vegada en esta nit, replegar un dels guardadons de les primeres posicions de la tercera categoria. Són Grau i Beniopa, de moment, amb 7 banderins que estan en el primer lloc d'esta carrera per veure qui s'endú més guardons en la jornada d'avui. Segon premi per a la falla, Plaça Elíptica. D'especial al cel. D'especial al cel. A la base era un planeta i dalt estava plena d'estraonates faller. Crec que les falles anem a fer bona festa perquè que la lítica tinga 6 premis, crec que portem. Sí, sí. Això no passava, crec que de l'any 86 o per ahir. O sea, normalment quasi no tenim premi mai. Bueno, ja sabem que avui la festa anirà per barris, com es sol dir, que hi ha alguns més que altres que van a disfrutar d'una nit, esperem que intensa, i que també esperem que quantes menys comissions hi hagin disgustades, molt millor, no? Però això és quasi inevitable. És impossible. Perquè... I primer premi per la falla, Sant Nicolau Mosquí. La falleta que havíem dit, actes fallers també, en flames i falleretes. Bueno, pues la falla grauera, que s'endú el primer premi. Sí, els guardons de la tercera secció de les monuments infantils, el primer premi era Mosquit, segon Plaça Elíptica, tercer premi era Benibescar. Ara anem a les grans, o segueixen infantil, no me'n recorde. No me'n recorde si acaben totes les seccions infantils. Estem a punt d'arribar a les 9 de la nit. Poc a poc vam la gent abrigant-se poc a poc perquè... Premi de Gini Gràcia, secció tercera major, per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Parlava sobre les eleccions, però representats dins del mar, en peixets, ostres, tot passava dins del fons marí. Una idea molt original. Pues ese premi Ingeni Gràcia de la tercera secció, el monument major per a la falla Mosquit. Bueno, el Mosquit s'han portat els dos ingenis i gràcies, en la menuda i en la gran, com fa prou de temps també. De la secció tercera. Tercer premi per a la falla Plaça Elíptica. Bueno, per ara estic assentant-lo. M'alegre molt perquè hem patit prou. La Plaça Elíptica és un David damunt d'un llibre i unes menines i uns ninotets que té allà baix. Sí. Jo el tenia el tercer. Després vaig a banyar-me. Tenia a Benibescar i de primer el Mosquit. A veure qui. Nosaltres pensàvem que el tercer estava entre nosaltres i ser, que no tenien clar. La falla l'ha fet la comissió amb l'ajuda d'Òscar Coll.
Bueno, pues Plaza Elíptica. Ahora comentemos. Esto es acertar. Anava a dir que la Plaça Elíptica s'ha situat ja amb 7 banderins, avui, igual que Beniopa, i també la Falla del Grau. Mosquit aplega ja 5 guardons i la Falla del Prado en té 4 ja. M'alegre perquè és l'últim any que el meu germà és el president, sinó que ells ho mereix, tota l'executiva, la Falla, estem treballant molt. Molt bé. I primer premi per a la Falla, Sant Nicolau Mosquí. Premis dels monuments de la secció tercera. Primer premi per a Mosquit, segon Beni Pescar, tercer premi per a Plaça Elíptica. Mosquits ha portat 4 banderins en Falles, 2 en Ingènit i els 2 de les Falles. Sempre fa bon monument. Premi d'Enginy i Gràcia, secció segona infantil, per a la Falla Roís de Corella. Hi havia un drac, uns xinesos, parlava del circ, està tota muntant una base, cosa ja rara en les falles infantils, perquè les trobem totes ja soltes, sense base. Esta té una base. A mi m'ha agradat, era una de les que tenia classificades com prou bones per a aquesta secció. Ahí está, os recordem, Premi Geni Gràcia de la segona secció infantil per a Roís de Corella. Ahí estan arreplegant el banderí, la reina i el president de la Falla. Premi de la secció segona infantil. Quart premi per a la Falla, Barri de Cris Rei. Aquesta falla parlava sobre contes. Era un arc paregut a un pont i després no té base, que és el que estàvem parlant, és de les moltes que ja han oblidat les bases. I estava ben pintadeta, guapeta, perquè estem parlant de dues seccions que ja feia molts anys que no es plantaven falles com aquestes en Gandia. I també en aquesta secció hem de dir que n'hi ha 4 premis a petició de l'Assemblea perquè n'hi ha 8 comissions. Totes les altres ne tenen 5, menys la segona que en té 8. Per això n'hi ha 3 banderins en l'especial, primera i tercera. Tercer premi per la Falla, Alquerieta i Museu Faller. Bueno, l'Alquerieta està destapant-se. Vas començar fa poc i està ja agarrant prou banderins. Jo crec que la distribució en guany de seccions està molt igualada, no? Sí.
la veritat és que jo, per exemple, la meva puntuació me'n vaig en algunes falles mig punt a soles, que pot ser que l'acerte com que no, perquè jo tinc una opinió i la gent que va jugar ne pot tindre una altra. Segon premi per a la falla Avinguda República Argentina. Aquesta estava prou planeta. És una falla que parlava sobre oficis i desficis. Estava guapeta. I per fi puja la falla de la República Argentina per a replegar este segon premi de la secció segona infantil. La crítica estava tota escrita en unes pissarretes xicotetes posades sobre uns cavallets, que li donava també una originalitat. És a dir, que se l'han currat. I primer premi per a la falla Roís de Corella. La que s'han portat l'Ingenit i Gràcia. Que sol ser habitual. Que no sempre dona això. No sempre, però sol ser habitual. Però esta falla ho tenia. Tenia Ingenit i Gràcia i tenia, per mi, també la millor falleta. Doncs recordem, falles infantil de la segona secció. Primer premi per a Roís de Corella. Segon premi República Argentina. Tercer premi el Querieta Museu. I quart premi, Cris Rey. S'emporta també Roís de Corella, l'Ingeni i Gràcia. I acabem de conèixer l'última hora de la Generalitat, que ha declarat les falles de Gandia bé immaterial cultural. Sí, això estava demanat ja per l'Ajuntament, el que no teníem la resposta. És una molt bona notícia. Sí. Ho celebrarem també. Sí, molt és un dic. Premi d'Enginy i Gràcia de la secció segona per a la falla Barri de Cris Rey. Així la faena de Jacobo nota. Té molta crítica sobre un xiquet que va vestir de vaquer en un cavallet, en un pal, i darrere són construccions d'estes que n'hi ha venant abans de fusta, que les ha fet el gran, i baix té uns daus, però després carrega en la crítica. Parla sobre jocs sexuals, que ja vaig veure això en Alacant, però ell també ho ha fet donant-li un canvi, però les mateixes figures, així no estava vist, i així bé. També parlava sobre jocs d'exploradors, sobre la Junta Local Fallera. Tenia molt bona crítica, parlava del parc també, que està d'actualitat últimament, i el té allí darrere, i ha posat prou crítica. Premis de la secció segona. Quart premi per a la falla Alquerieta i Museu Fader. La falla està altra vegada, Jesús. Creies que estava prenent protagonisme l'Alquerieta Museu? L'Alquerieta Museu altra vegada. Sí, estan parlant de que últimament estan treballant. És una falla jove que està agarrant-se molt bé. Suposa que deixes arrels i serà una molt bona comissió. Damunt són molt festers, fan moltes activitats dins del local, tenen un local impressionant que dona per a tot, i això també fa molt a l'hora de fer actes fallers. Tercer premi per a la falla Marquès de Campo, Perú. Aquesta era un arbre en la Eva i la poma, que després de la poma ha vingut tot el que ha vingut.
i allí a base d'això pues, anaven criticant ja la platja nudista, els càmpings, el pipicán, el bol de World que no deixa dormir, també tenia bona crítica. No, també és la primera vegada que replega un premi. Esta comissió fallarà. M'alegre per Toni, el president, perquè treballa molt i no tenen sort en els palets. Segon premi per a la falla Avinguda República Argentina. La República tenia un dolçainer grandot damunt d'una casa. La crítica, bueno, no vull dir que és d'Andrés Puig, però vale, ja ho diré després. Està molt ben treballat, parla sempre sobre els retalls, les espardenyades estaven gracioses, hi ha una espardenya d'or, una espardenya d'argent, una espardenya de coure, se la curra. Doncs a veure si Chris Rey s'emporta este primer premi de les falles, es compleix esa mitja norma de l'ingenigràcia. I el que jo he vist, crec que sí. Sí, s'ho mereix. Sí. Bé, anem a veure qui s'endú el primer premi. Estem en la secció segona de les falles 2015. I primer premi per a la falla Barri de Chris Rey. Doncs ahí està, no hi ha hagut sorpreses. No. Ahí estan els premis dels monuments de les falles de la segona secció. Primer premi per a Chris Rey, que s'emporta també l'Ingeni Gràcia. Segon premi per a República Argentina. Tercer premi, Marquès Campo Perú. I quart premi, Alquerieta Museu. La sorpresa d'enguany, Jesús? Sí, bueno, sorpresa no, perquè estan treballant. El que passa que és una comissió nova, no estàs acostumat a sentir-la, però el que n'hi ha se ho han merescut, se ho han guanyat. Ningú els ha regalat res. Doncs són les 9:15 de la nit, així en directe, des de la plaça Major de Gandia, en l'acte de lliurament de premis de les falles. Anem ja als monuments de les falles infantils de la primera secció. Ara venen les dues seccions dels disgustos, perquè totes les falles estan treballades, s'han gastat diners, estan bé, però soles hi ha tres premis. Premi Enginy i Gràcia, secció primera infantil, per a la falla Grau. Oh, la falla Grau està feta per ells, era tot en paperets, en reciclatge, sí que és original. Quantes comissions hi havia en la primera secció? Cinc comissions. Està Beniopa, Mercat, Grau, Carrer Major i Lluís Belda. Són 8 guardons ja per a la falla del Grau, encara que comptava 9, perquè ja saben banderins que no s'han arreplegat en la jornada d'avui. Sí. I que s'acumulen també al counter. Hi ha banderins de darrere que també es compten, com són les emissions, els informatius, els curtmetratges, etcètera, no? El llibret, la portada del llibret, el Premi de la Generalitat. Premi de la secció primera infantil. Tercer premi per a la falla Grau. Així ha primat el treball personal de la gent que ha fet la falla, perquè a mi particularment no la tenia dins dels premis com a falla, parlant de l'estructura de cartó, de muntatge. Sin embargo, el jurat, ja és el que estem dient, cada un veu d'una forma, ha primat el treball personal que s'ha fet a mi, que estava molt ben fet, té moltíssim treball, però no sé si això
és una derivació de Falla. Si podríem entendre-ho com a que a partir d'ara les comissions poden treballar així, no ho sé. Sí, perquè a més el pressupost, no, òbviament, no és el mateix. Per suposar que no. Això que hauria de tindre's en compte també. Polèmica, bueno, va suscitar. Pues jo crec que no deixarà muda la gent. La gent parlarà d'aquest tipus de Falla. I que costa que no diguin en cap moment que no se'ho mereixen, perquè si agarren els apartats i els comences a posar l'esforç, el treball, ahir n'hi ha més que ningú, perquè a més el que fem és anar a llogar un artista i pagar-li. Segon premi per a la Falla de Niopo. Bueno, ja em queda soles el carrer Major. Carrer Major? Per mi, sí. Però tampoc ha acertat el tercer, eh? A mi encara no m'ha donat temps d'anar a Boreles. I primer premi per a la Falla, carrer Major i Passeig. Bueno, això sí que l'hem acertat. Doncs ahí estan els premis en les Falles als monuments infantils de la primera secció. Primer premi per a carrer Major i Passeig, segon premi per a Beniopa, tercer premi per a la Falla Grau, que a més se'n porta també d'Ingeni i Gràcia. Veus, així mateix l'Ingeni i Gràcia no és el primer premi. No, en este cas el tercer. Així és, que no sempre coincidís. I és el que estem parlant, és que és una Falla diferent. Aleshores, quan una cosa es fa diferent, n'hi ha diferents opinions. Doncs ara anem ja als premis de les Falles dels monuments majors de la primera secció i després ja es queda la secció especial. Sí, ara falten els premis dels grans de tercera. Sí. I ahir m'agradaria emportar-me l'Ingeniti Gràcia. A veure, jo m'estime més l'Ingeniti Gràcia, que és el que més treballem. Premi Enginy i Gràcia, secció primera, per a la Falla, Beniopo. Vale, vale. Ahí está, ahí está. S'ha portat bé. Ja són 12 anys. Si no ho carregaets també. La veritat és que l'Ingeni i Gràcia el treballem. El problema que tenim és que no entrem en la crítica local perquè el local nostre és Beniopa. De fora també posem alguna cosa, però la càrrega més forta va al poble. Entonces, hauríem de crear la millor crítica local de Beniopa i ahir me l'emportaríem. Premis de la secció primera. Tercer premi per a la Falla Grau. Altre guardó que se'n va a la comissió del Falla Grau. M'hi ha sorpresa d'este premi, Anna? És que no vull les Falles. Per a mi sí. Sorpresa per a tu, Jesús? Sí, per a mi sí. En les puntuacions, en les mans, bueno, no sé els altres dos quins seran, però lògicament haurien de ser carrer Major i Beniopa, un o quatre. Aleshores jo el Grau no el tenia com a tercer. I no és que el mire amb mals ulls, perquè ja he dit el mateix de la infantil i van a tirar més trastos al cap. És la meva puntuació. Bueno, pues Grau, que és una de les triomfadores avui, ja són 10 guardons per a la Falla de la Barriada Portuària. La veritat és que no ha anat malament, igual que a Beniopa, que són les comissions que més vegades estan pujant a l'escenari. Segon premi per a la Falla, Beniopa. Vale, estava entre els dos, entre carrer Major i Beniopa.
Carrer Major per dalt era molt més potent que nosaltres, ens guanyava ahir, i sin embargo per baix Moratos tenia més potència. Per tant, depèn dels altres apartats. Què ha considerat el jurat a l'hora de la pintura, del modelatge? Això ja és cosa de gustos com hem quedat. Jo quedo satisfet en l'Ingenuity Gràcia i un segon. Ens queda per saber ja el primer premi de les falles de la primera, de la secció, de la primera secció. I primer premi per a la falla Carrer Major i Passeig. Efectivament. Ahí estan, estan els premis dels monuments majors de la primera secció. Primer premi per a Carrer Major i Passeig, segon Beniopa, que s'emporta també en Geni Gràcia, i tercer premi per a la Falla Grau. Estàs per saber sols ja els premis d'especial. Que així hi haurà gent dolguda, la veritat que sí. Són cinc falles que estan molt ben acabades, s'han fet molt esforç, són diferents, unes són més monumentals, les altres tenen més ninots per baix, unes treballen millor la crítica, però van a ser per perquè que se'n vagin, a no ser que el jurat vaig a puntuar molt la monumentalitat. Premi d'Enginy i Gràcia, secció especial infantil, no té per a la falla Martins. Està comissió sempre aposta molt per, la, per el monument infantil. Sí, la falla Martins, a veure on ho tinc. Era el món al revés, efectivament, molt original. Estava en tots els ninots al revés de lo que passa en la vida actual. La planta regava un xiquet recent nascut, els lletreros estaven posats al revés i tenien que posar un espill davant per poder llegir-los. Tu llegies un escrit que estava al revés, i llavors està tot al revés. Una rata a casa un gat, un gat a casa un gos, és a dir, és tot al revés. Estaria mal, no? Sí. Les ovelles, per poder dormir-se, compten els xiquets. Tenia detallets molt guapos. Premi de la secció especial infantil. Tercer premi per a la falla Plaça Sant Josep Raval. Hem sentit un poc esta comissió esta nit, Santi. Sí, és una de les que menys, per no dir ninguna, llevant de la primera, de vegades ha tingut l'ocasió d'estar dalt de l'escenari i bueno, és el moment també per a disfrutar-ho. Una de les falles més clàssiques de Gandia, Sant Josep Raval. La infantil parlava sobre la comissió. Portava totes les delegacions representades com un pipurri de delegats. Delegat de festa, delegat de cabalgate, delegat de llibre, delegat de cultura. Era tot en delegació. Era molt original també, el que passa que enguany Martins ha fet algo completament diferent en la originalitat. Per això s'han portat a l'Ingenuity Gràcia. Quina cara de satisfacció la reina damunt de l'escenari replegant aquest banderí. Segon premi per a la falla Plaça Prado. El Prado parlava sobre la costura. Hi havia una màquina Schilter, un sastre prou grandot, que omplia mitja falla. Està molt ben acabaeta, amb molta pasteta, molta purpurina, igual com el ninot de l'exposició. Sí. Treballaet, molt bé, estava tota la falla. Ja veuré si el primer premi espera Martis. En la infantil. Bueno, no mulle ahí. No mulle. Ana, ¿alguna preferència tu? No, no. Que està molt, molt renyit, guai. És molt difícil.
Ho dit al començament de... Sí. La retransmissió dels premis, que enguany anava estar... El primer premi per a la falla, Vila Nova. Jo tenia que no em mullava. Apostaves per Vila Nova, Jesús? Jo tenia Vila Nova. Són les estacions, el dia, la nit, uns canvis de textura molt espectaculars, i entonces és el que estem parlant. Agrada o no agrada al jurat? Perquè són canvis molt radicals d'una part d'una escena a una. Doncs ahí estan els guardons de les, dels monuments infantils de la secció especial. Primer premi per a Vilanova, segon premi per a Prado, tercer premi per a la Falla del Raval i el Geni Gràcia per a Màrtirs. Tenia una bola del món que estava rodant tot el rato damunt de la falla. Després tenia també les falles a l'espai. Estava molt completa, però bueno, no la vull mullar. Premi d'Enginy i Gràcia de la secció especial per a la falla Plaça Prado. La boda. Bueno, el Prado és molt monumental. Aleshores, si el monument ha comptat pel del jurat, ningú li demanarà el primer premi. I després n'hi ha dos o tres valles que estan molt, molt igualades. Unes tenen molt de monument, altres tenen més risc. Una, la pintura no m'acaba d'agradar, però tot lo de més sí. Aleshores, pues, segons el jurat, el que vaig apartat, en cada apartat, de manera que digui com vaig a un punt, és una puntuació. I si se'n va dos en un apartat, pues, ja tens un altre. Perquè per mi estan igualadetes. Llevant el que t'he dit del Prado, que si comptes el monument, com a monumentalitat... Premi de la secció especial. Tercer premi per a la falla Vila Nova. Tercer. Estàvem parlant-ho abans de començar ara i jo. Que la falla l'han vista apagar. Pareix mentira que sigui de Santa Eulàlia. La vista un poquet fosca. La falla de la Vila Nova. Dient també que si era perquè estava en relació a la temàtica de la falla. Sí. Ahí lo que pasa es que esa falla com té molta crítica i moltes vegades el jurat quan se'n va puntua en ell la sonrisa que a lo millor lo que ha vist que està més en el dubte perquè la falla hi ha hagut falles que han plantat que han ocupat molt més lloc del que n'hi ha actualment sí. És que la Vila Nova té un lloc xicotet que tot el que plantes queda bé Lluís. I segon premi per a la falla Màrtirs. Però l'hem acertat, Anna. Havíem dit el mateix els dos. Sí. Agradava més en Màrtirs, però el colorit, el risc i la crítica pues, estaven molt igualades. Si vols, una miqueta més local, la Vila Nova que Màrtirs, però Màrtirs la tenia molt ben desenvolupada la crítica i com a monument hi havia més monument que la Vila Nova. Però a mi la de Corea també m'agradava. Estava molt bonica també. La de Corea li ha faltat monument. Sí, pot ser. En pintura estava... En pintura, en acabat, en modelatge, estava bé. Sí. Però per mi li ha faltat monument és que per el que han presentat en guany les demés falles. Sí. Perquè a vegades en un altre any en aquest monument li sobra. Sí, sí, sí. Però en guany no. No sorpresa fins l'últim moment? No. No. Jo... No eixir el segon o el tercer, el Prado és el primer. El monument que té l'única duda que pot presentar és si el jurat agarrarà els apartats i es puntuarà igual. I primer premi per a la falla Plaça Prado. Doncs ahí està. Cap de sorpresa en la secció especial Prado Sandú. El primer premi també l'Ingeni Gràcia. Segon premi en la secció especial per a la Falla Màrtirs i tercer premi per a Vilanova. Jo voldria felicitar a totes les falles per l'esforç que han fet i que a partir d'ara es premi al caixó, a divertir-se, que queden tres dies i ningú premi té que llevar la sonrisa a un faller de la boca. El treball d'un any no el pot llevar dues hores d'entrega de premis. Estan tots emocionats. Dale el escenari, la reina, la fallera major.
és normal. Una reina que s'emporta el primer premi d'una secció, però sí que s'emociona. I fins així l'acte de lliurament de Premis Fallers de l'any 2015. Que passeu bones falles i bona nit. Doncs ahí estan, ja han finalitzat este acte de lliurament de premis. Santi, no sé quina falla, quina comissió és la que més premis han dut. En la nit d'avui, Beniopa i Grau, que hem estat comentant durant tota la nit, han estat les més guardonades, encara que, bueno, el pujó d'ara és per a les comissions de Vilanova i de la falla del Passeig, que són les últimes que han rebut els grans premis i que és on ara mateixa està concentrada tota l'alegria i tota l'eufòria d'esta nit magnífica, que crec que ha premiat el treball, com dia Jesús, de totes les comissions, de totes les fallers, i que de lo que es tracta a partir d'ara és de disfrutar de la festa. Bé, companys, ens trobem ara mateix, així l'escenari acaba de finalitzar l'acte de l'entrega dels premis, ens trobem amb Maria Barber. Maria, què tal? Bona nit. Està emocionada. Bueno, i Clàudia, també. Clàudia, com estàs? Molt il·lusionada i molt contenta. Com ha anat l'acte? T'ha agradat? Sí, m'ha agradat molt perquè n'hi ha hagut falles que han rebut un premi que no se ho esperava. I la teva falla suposa que també s'ha portat premi, no? Sí, s'ha portat un premi que jo no m'ho esperava, ni crec que ells tampoc, i molt contents han estat tots. Molt bé, suposa que deu d'emocionar a Cidal, no, Maria? Emociona molt donar els premis a gent que s'ho mereix de veres i que treballa molt, i a totes les reines que hem agarrat molta amistat, i a la teua falla encara més. La teva falla l'has vist a Cidal també, l'has entregat més d'un guardó, no? Sí, l'ha entregat i estan ahí botant com a locos, i mira, jo plore de voleros. Bueno, i com ha anat el primer dia de falles? Contamos als telespectadors que ara mateix estan en casa mirant-nos. Pues ha anat perfecte, hem anat a moltes falles, ens ho han passat molt bé, i la música i tot, ja tenien ganes, així que estem desitjant que ja siga demà per a tornar a començar un altre dia. Molt bé, Clàudia, i demà contamos un poquet què és el que teniu, perquè suposo que teniu moltes visites de cortesia a les diferents comissions falleres, no? Anem per el matí a visitar falles i quan acabem ja per la vespre tindrem el dia de les despreses. Molt bé. Bueno, pues anem a veure si també anem a parlar amb Ximo Barber, president en funcions de la Federació de Falles. Ximo, què tal? Bona nit. Home, bona nit. Suposo que ara ja més relaxat, no? Bueno, una nit un poquet freda, sorpreses en els premis, si n'hi ha hagut una sorpresa que altra, i però les falles al final estan tots descontentes, estan per casa contentes. Molt bé. Bé, la notícia a esta hora de la nit ja, com hem avançat en la cadena Serra de Gandia, també en Tele7, la Generalitat Valenciana ha confirmat esta mateixa vesprada que les falles de Gandia estan declarades bé d'immaterial cultural. Era una pretensió que teníem nosaltres ja fa molt de temps, inclusive el meu president Pep Lloret, pobret, no està avui amb nosaltres, ell lluitava per això, com igual que estem lluitant també perquè siguin declarades d'interès turístic nacional, i és una cosa que aconseguirem, i el que fa és fer grans les falles de Gandia. Fa que cada vegada seran més grans, seran més reconeguts, en tot el que això correspon respecte a turisme, visitants i el nostre propi orgull com a fallers. Bueno, és una lluita de tots, no? D'estos darrers anys. Exactament, una lluita de tots. No, no és una cosa que ve només perquè sí, sinó tot el món que veu que s'hi va, avui, en la plaça, que ja està tota de gom a gom, són ells realment els protagonistes d'aquests premis, d'aquests reconeixements. Bueno, Ximo, avui, primer dia, ja estem de la nit, primer dia bé, no? Bé, molt bé, ha fet un bon dia, un poquet de fred, com havíem parlat, però bé, bon dia. La gent està tenint ganes de festa. Dona compte que avui és dilluns, que molta gent treballa. Si embargo, si veus el carrer, està el carrer ple, estan les falles plenes, està la plaça plena. Això és símptoma que a la gent de Gandia li agraden les falles. Molt bé, bueno, i ara suposo que a partir de demà mirant el cel, perquè de moment les previsions bueno, són bones fins demà, dimecres, està ahí el dubte, a veure què passa, no? Perquè el dimecres teniu l'acte important com és l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Nosaltres esperem que tinguem un poc de sort i que la providència procure que hi despegui aquests núvols que venen amenaçant. Igual que també ha fet per avui, també ha marcat Bauia. Sin embargo, ha fet un dia estupendo. Demà marca bon dia. Esperem que fem la festa demà, igual que la festa de disfresses per la vesprada. I esperem que el dijous també s'escampi i faci bon temps també. Molt bé, bueno, pues, president, moltes gràcies per estar així amb nosaltres i a gaudir de la festa, que això acaba de començar i queda moltíssim encara. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, pues, des d'ací és tot, des de l'escenari amb esta entrega dels Premis 2015. Endavant, Begoña. Gràcies, Miguel Ángel. Efectivament, són les 9 de la nit, 36 minuts. Ha finalitzat ja este acte de lliurament dels Premis de les Falles de 2015.
I res, no sé si voleu fer alguna valoració des de... de lo que ha estat en si l'acte. Bueno, jo crec que està prou bé, ha sigut àgil, a pesar dels premis del festival que diuen que anaven allargant-ho molt, ha sigut un acte prou viu, ha passat volant, i l'únic que voldria és el que ha dit abans, remarcar-lo, que els faners s'obliden ara ja dels premis, a no ser per a tractar-los en estil positiu i a passar-se un bé i a divertir-se. Ana. Exactament, igual que a partir d'ara a divertir-se. I jo sí que m'han recordat molt de Pep, el trobem a faltar. Doncs ho deixem així, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, Jesús García de la Falla Beniopa i també Anna Llopis de la Falla de la Plaça Olímpica. Així acabem de retransmetre este especial en directe quan són les 9 de la nit i 38 minuts. Recorden també que poden consultar tots els guardons a la web de Ràdio Gandia en radiogandia.net. Sàpiguen també que el dimecres els oferirem en Teleset Safor aquesta ofrena de flors de la Mare de Déu i la companya Pulinaia a partir de les 5 de la vesprada. Gràcies, bona nit i a disfrutar de la festa.